Sí, gràcies, alcaldessa. Reiterem novament el prec, aquesta vegada amb la voluntat que sí que ens el pugui acceptar. Ara li explicaré perquè creiem que allò que ens va respondre ara fa un mes i el que s'ha fet no és suficient. Nosaltres, com recordarà, demanem que s'ampliïn les excepcions existents a la zona de baixes emissions per a les persones amb discapacitat intel·lectual i grau de dependència reconegut pel Departament de Drets Socials. Fa un mes no ens va acceptar el prec i ens va dir textualment que havia traslladat aquesta demanda als responsables de la zona de baixes emissions i això ja estava contemplat. Li he de dir que no la van informar bé perquè vostè va citar l'article que fa referència a les malalties, a un permís pensat per persones que reben tractament mèdic i que aquest permís té una validesa de 2 anys. Com vostè sap molt bé, la discapacitat no és una malaltia, és una situació que condiciona el dia a dia per tota la vida d'aquestes persones, però no és una malaltia. Per altra banda, hem vist que han modificat el text de la pàgina web de la zona de baixes emissions i ara parlen de vehicles per persones amb condicions mèdiques que impedeixen l'ús del transport públic. Però tornem al mateix, perquè tornen a equiparar discapacitat i malaltia. Nosaltres el que demanem és una exempció, no només per anar al metge o no només per anar al terapeuta, sinó per poder fer les coses quotidianes i ordinàries que fem tothom. Doncs, per exemple, anar a visitar els amics o anar a visitar la família. Les persones amb una discapacitat intel·lectual, factors com el soroll, els transbordaments, la manca d'espai físic, doncs es pot afectar de tal manera que no puguin utilitzar el transport públic. I si aquesta família, posem per cas, no disposa d'un vehicle mediambientalment autoritzat, estem vulnerant i estem limitant greument la seva llibertat de moviments. Per això nosaltres demanàvem una ampliació específica d'aquest apartat d'excepcions, de manera que s'hi sentin reconegudes amb les seves condicions i amb la seva especificitat i no equiparant-les a les persones que, malauradament, tenen una malaltia i, per tant, disposen d'un termini per poder acudir a un tractament mèdic determinat. Són dues situacions molt diferents i nosaltres apel·lem a la sensibilitat de l'Ajuntament per tal que aquesta qüestió es pugui estudiar i es pugui ampliar. Gràcies.